pareix la missa? Molt bé, és molt divertida y molt valenciana. Són els mussolets! Pues, como siempre en la MICE hay mucha calidad en los cortometrajes y es muy importante que desde la infancia ya los métodos audiovisuales se utilicen para fomentar esa cultura cinematográfica y ese ayudar a tener un pensamiento crítico ya en los niños y en los jóvenes. Sí, venim a donar-li suport a la MICE, clar que sí. La Mostra Internacional de Cinema Educatiu és una de les experiències, jo crec que més capdavanteres i encoratjadores que hi ha en este moment en València, i hem vingut a donar-li suport. I que este festival siga cada volta més, crea més expectatives en la gent i encoratge als xiquets, a les xiquetes, als professors, als joves a produir audiovisuals creatius i que aporten tant a la societat. És un dels festivals més alegres i més bons dels que fem, per tant, ve de gust, són d'aquells que venen de gust. Ve molt bé. Encantat, crec que és una experiència xula, és una experiència on València jo crec que està fent una gran feina i a mi me sembla que endavant, una experiència molt interessant, sí, perquè cada vegada la gent és més audiovisual, veus a totes les persones, xiquetes i xiquets, en el seu mòbil, fent-se fotos, el tema dels vídeos, el tema de tot, cada vegada és més determinant i, per tant, aquesta educació és clau i s'ha d'integrar totalment en l'educació normal dels col·legis. Jo crec que si no ho fem així, no ho farem. Jo vaig ser professor i els últims anys també intentava integrar-ho perquè me semblava un element clau. Sí, clar, és essencial. De fet, ho hem de començar a fer des de més pronte, quan més pronte millor, perquè cada vegada el món és més audiovisual i, evidentment, quan abans puguem començar a tractar-ho també en les aules, molt millor. Sí, sí.